Bé, doncs faig la intervenció final abans de passar a la votació, perquè havien quedat algunes coses pendents de respondre, que ara ho he estat repassant, que era respecte a una qüestió que ha anat sortint, que era el tema dels pisos buits. El tema dels pisos buits, malgrat es va dient, i els tècnics així ens ho corroboren, a Sitges pràcticament no n'hi ha, perquè hem de comptar que hi ha un fenomen que és la segona residència i que per tant no es pot considerar un habitatge de segona residència pis buit. I a Sitges hi ha molta segona residència. També hi ha la qüestió dels habitatges d'ús turístic, que a vegades també distorsiona, siguin legals o il·legals, doncs aquesta situació, però anar insistint en que hi ha pisos buits, ens ho diuen els tècnics, a Sitges pràcticament no n'hi ha. La qüestió de Can Pere Mestres, que també ha sortit, que si estava oblidat el tema de Can Pere Mestres i que la CUP ho ha comentat. El tema de Can Pere Mestres com a concepte no està oblidat, si està treballant, és més, es preveu que dintre de les promocions d'habitatge de protecció oficial es puguin destinar uns pisos per a emergència social que puguin fer aquesta funció que és la que estava pensada per Can Pere Mestres. És a dir, hi ha un canvi de concepte, diguem, de l'immoble, no?, que hauria d'acollir les persones que tenien aquesta situació d'emergència cap a aquests pisos de protecció oficial. Jo no entraré més en el debat, m'ha semblat molt demagògic el fet de dir vostès primer volien pagar deute abans que fer polítiques socials i d'habitatge. La veritat és que el deute ha impossibilitat moltes coses, però sí que volia dir que recordem d'on venim. L'Ajuntament no té cap solar, no tenia cap solar per fer habitatge de protecció oficial durant tants anys. No en tenia cap, perquè els que hi havia es van vendre. Es van vendre. El patrimoni del sòl i l'habitatge de Sitges és baixíssim. És baixíssim, perquè es van vendre en el seu dia. Segona qüestió. L'Ajuntament no tenia cap pis de propietat, perquè totes les promocions que es van fer van ser de venda i per tant mai se'n va quedar en cap de lloguer. I per tant les emergències socials avui en dia inclús es cobreixen pagant habitatges privats o altres fórmules. I després hi ha una qüestió, que és que tots teníem clar que, vista la situació, no volíem repetir la fórmula de la Caixa. No la volem repetir, perquè tornaríem a caure en l'error de que no tenim pisos que puguem controlar l'Ajuntament en habitatge de protecció. Una cosa que s'ha dit molt també, no han fet res fins ara, i ara, com que venen les eleccions, a correcuita, 4 mesos abans, volen fer tot això. Deixeu-m'ho repassar, perquè clar, dir això és faltar la veritat. El Pla Local de l'Habitatge s'aprova el 2016, el mes d'octubre. L'abril del 2017, al cap d'uns mesos, l'Oficina Local de l'Habitatge encarrega la redacció del treball d'assistència tècnica en matèria d'habitatge públic. Aquell setembre es fa l'estudi i desplegament del Pla Local de l'Habitatge. L'any següent, el 2018, es constitueix ja el comitè estratègic que està format per tots els grups polítics, amb la idea que deia la senyora Rosa Tobau de buscar el consens, per començar a treballar i fer un seguiment d'aquests projectes. Es fa una consulta preliminar en quines empreses, si es fes un dret a superfície, és a dir, una col·laboració públic-privada per fer habitatge de protecció oficial, hi estarien interessades i quin model hauria de ser. Aquesta tardor es va reunir el Consell Assessor de Territori, on tots vostès hi tenen representants no polítics. Després es reuneix el Comitè Estratègic i es consensua tot, és a dir, s'ha anat fent coses. Evidentment es podia fer més ràpid? Segur que sí, segur que sí. Però vull dir que no és veritat que no s'hagi fet res. Una cosa que tampoc puc acceptar és que es digui que vam desmantellar l'Oficina Local de l'Habitatge. No és veritat. Si es va crear, es va crear, no existia l'Oficina Local de l'Habitatge. Es va crear, no es va desmantellar. Això sí, es va crear amb els recursos que hi havia en aquell moment. Les lleis Montoro no permetien contractar, ni encara ho permeten ara, perquè el Partit Socialista Obrer Espanyol encara no les ha eliminat, aquestes lleis, encara estem limitats. I per tant hi havia els recursos que hi havia a l'oficina local. Per què no s'exercita el dret de tanteig i retracte? S'ha dit moltes vegades. Perquè l'Ajuntament no tenia diners. El deute era enorme. I no es podia dedicar diners a comprar habitatge. Primer havia de pagar el deute. És obligatori. No és que ho haguem fet com una prioritat, és que era obligatori i no podíem comprar pisos. De cap manera. Primer havíem de mantenir els serveis públics municipals, que també eren deficitaris, alguns d'ells.
I em sembla que això seria el que, pel que respecta a les qüestions que havien quedat pendents per contestar. Jo diria que no me'n deixo, que no me'n deixo cap. No estem venent fum, no estem fent electoralisme, perquè els 7 acords que anem a aprovar tenen calendari, d'aquí a final de mandat. Com deia el senyor Nin, avui estem una mica deixant l'agenda política pel proper mandat, però també estem fent agenda política d'aquest mandat, que el mandat no s'ha acabat, que queden 4 o 5 mesos, i per tant en aquests 4 o 5 mesos faran les coses. Primer acord. El primer acord és l'execució i gestió d'habitatge 100% públic. Està previst que abans del març del 2019, és a dir, abans d'aquí 2 mesos, com a molt tard, s'aprovi per part de la Junta de Govern el plec de clàusules, la convocatòria del projecte dels habitatges 100% de promoció pública. Segon acord, reordenació de les illes 49, 50 i 51 del PP1 de la Plana Santa Bàrbara. Està previst també que abans del març del 2019 la Junta de Govern local aprovi el concurs d'idees per redactar aquesta reordenació. Tercer acord, l'execució d'una promoció d'habitatges públics, de protecció oficial, perdó, amb règim de col·laboració públic-privada. Està previst que abans del març la Junta de Govern local aprovi el plec de clàusules per fer aquesta convocatòria. Després venen instruments per fer tot això. Les mesures organitzatives, que és dotar l'Oficina Local de l'Habitatge, que molts de vosaltres heu compartit, suposarà nomenar 2 administratius que s'incorporaran a l'Oficina Local de l'Habitatge el mes de febrer. Un cap de servei que està previst que s'incorpori el mes d'abril. I a més, tot això es farà per resolució de la regidoria d'habitatge, que és l'òrgan competent que ho ha de fer. Perdó, de la regidoria de recursos humans, perdó. Senyora Carme Mirall té tota la raó. Següent instrument, que és l'acord 5è, la dotació econòmica, l'increment d'ajuts de lloguer, està previst pel ple municipal del mes de març. L'actualització de la normativa, que vol dir aquesta comissió d'estudi que crearem per actualitzar el reglament que diu els requisits perquè les sitgetanes i sitgetans puguin aspirar a demanar un pis de protecció oficial. La constitució d'aquesta comissió d'estudi es vol fer abans de que s'acabi el mes. Per tant, com a molt tard, s'ho poden apuntar els regidors, sobretot el senyor Mercè i la senyora Gasulla, que són els representants de l'oposició, com a molt tard, el 31 de gener, hi haurà la primera reunió d'aquesta comissió d'estudi, encarregada de fer la modificació del reglament per establir quins requisits hi hauran per accedir a demanar un pis de protecció oficial, amb la idea de que el ple del mes de març s'aprovi aquest reglament. Per tant, pràcticament en un mes, aquesta comissió d'estudi es reunirà tantes vegades com faci falta per fer aquesta feina. I per últim, el punt 7è, que és l'increment del nombre d'habitatge protegit, amb totes aquestes models que dèiem, no? Que deia la senyora Gasulla de Barcelona, que deia la senyora Tubau de Sant Cugat, que estem examinant, encarregarem uns estudis tècnics perquè ens diguin quina és la millor fórmula administrativa, jurídica, ja a finals d'aquest mes de gener, principis de febrer. Per tant, aquesta és l'agenda d'aquests acords. Aquests acords es posen en marxa aquest mandat, no és per fer una cosa ja pel següent mandat. Evidentment s'hauran de continuar en el següent mandat, però ja es comencen ara.